La Covid-19 és una oportunitat per avançar cap a un model econòmic més sostenible? Efectivament. Nosaltres estem acostumats que en els darrers 50 anys totes les crisis econòmiques per les que hem passat, el que han suposat ha estat un fre amb els avanços cap a un model més sostenible. Però creiem que amb aquesta situació, aquesta crisi sistèmica, és una crisi que, al contrari, ens ha ensenyat moltes coses. I el que hem de ser és capaços d'aprendre-ho, d'aprendre aquestes lliçons. Jo diria que hem passat per un... hem aconseguit un doctorat honoris causa. I són moltes les competències. El que hem de fer és ser capaços d'abraçar-les. I deixeu-me dir algunes que jo crec que lliçons importants. En primer lloc, ha estat una lliçó per saber quines són les prioritats reals de la nostra societat. La vida humana, primer. Ha passat per davant de qualsevol cosa. I això vol dir atenció al nostre model sanitari, atenció a la nostra recerca. Una altra cosa molt important, jo crec, és que ha estat un cop molt fort per l'espècie humana. L'espècie humana és vulnerable. Jo crec que això també és una lliçó d'humilitat molt important. No estem amb el planeta, no som els dominants. Un petit element com un virus es pot fer realment molt de mal. Però crec que també que des del punt de vista organitzatiu, per les organitzacions, pel nostre model econòmic, ha estat cabdal. Jo crec que hem après tant, en només 2 mesos, l'avanç de la transformació digital ha estat definitiu. Hi havia moltes pors, moltes reticències, molta preocupació si serien o no serien sostenibles, si serien o no productius. I el que hem vist és que hem estat capaços de reorganitzar, i aquest també és un punt positiu per la capacitat que hem tingut nosaltres, però hem demostrat que som capaços realment de treballar, de teletreballar i de reorganitzar les nostres empreses per fer-ho possible, les nostres empreses i les nostres universitats per fer-ho possible. És més, s'ha reduït la mobilitat. No, clar que és important el contacte humà, però no cal estar tot el dia, no cal estar a les 9 a l'hora de... No cal concentrar tots els cotxes a l'autopista en el mateix moment. Per tant, els podem organitzar d'una altra manera que, a més, permeti conciliar millor la vida laboral. Els límits de la globalització, importantíssim. Aquí estem enfrontats entre el que era l'eficiència, el model aquest de globalització total, però on era més barat, i el que és la seguretat. Els models locals es demostren també més resilients. No vol dir que hagin de passar a abandonar la globalització, però sí que hi ha sectors estratègics que els hem de preservar. Hi ha elements que no podem deixar a l'atzar del mercat, perquè al final les societats acaben prioritzant també els seus propis mercats i s'ha vist també amb el que és la indústria farmacèutica i la prevenció que ha tingut Alemanya per assegurar primer els seus propis mercats. Hem crescut molt també amb el que és la distribució del circuit curs. Els mateixos pagesos s'han adonat que s'havien d'estructurar, que havien de donar sortida a les seves pròpies collites quan han vist que els mercats tradicionals ja no funcionaven. I hem vist també, com mai, la importància de comptar amb un mercat local, una producció local. Hem vist també la importància, per exemple, del sector agrícola. I hem vist també una altra cosa important, que moltes vegades les reticències de les empreses per canviar els models, estan acostumats, estic pensant al sector tèxtil, que està treballant al fast fashion, i hem vist que hi ha altres nichos de mercats. Poden entrar i han estat capaços de reinventar-se i d'entrar en nous mercats. Per tant, tot això és possible. M'agradaria, a més, comentar un tema, que és el consum. Hem hagut de transformar el nostre model de consum, de planificar. No hem tingut oportunitat de la compra compulsiva perquè comprar en si mateix era complicat i ens hem hagut de reorganitzar. Per tant, és una lliçó també pel model de consum. I hem tingut temps per reflexionar i per reflexionar sobre tot això. No cal parlar del que és la responsabilitat social. Com s'han posicionat ara algunes empreses que han sortit a la defensa del nostre model sanitari i que ara hi ha un gran moviment, per exemple, el del Build Back Better, per intentar dir que hem d'anar a reconstruir, però a reconstruir d'una altra manera. I, evidentment, des del punt de vista polític, ja hem vist que no hi ha mantres.
tot allò que era l'estabilitat financera, la preocupació pel dèficit, quan hi ha d'altres prioritats, han de passar les altres prioritats per endavant. I ho hem vist també molt clarament, perquè en aquests moments hem vist que no podem repetir els errors que van tenir el 2008. Sense, i diria ja per últim, un altre tema important, el model de ciutats que hem tingut. Les cases han passat a ser uns llocs on es fa al mateix temps hi ha lleure, hi ha activitat econòmica i hi ha l'activitat tradicional. Per tant, una gran lliçó també per aprendre sobre l'urbanisme també i les maneres de fer unes cases més sostenibles, més multius també, però unes cases que siguin confortables. Les ciutats, aquest sistema que hem fet tan segmentat, llocs de treball, llocs per viure, llocs de lleure, passem a un moment diferent. Per tant, l'únic que hem de fer és realment pensar, recapitular. Mai a la vida els polítics han tingut una societat, un clima social, per ser receptius a polítiques realment innovadores i polítiques realment valentes per tirar endavant el model. O sigui que jo crec que tenim una gran oportunitat.